és això el que volem, que us oblideu dels mals moments passats, els problemes i les cabòries, i passeu una estona divertida amb aquesta obra que us presentem, La clau, de Noel Clarasó. L'autor, Noel Clarasó i Serrat, va néixer a Alexandria el 1899 i va morir a Barcelona el 1985. Desitgem que us agradi l'obra i que sapigueu captar el missatge que ens dona l'autor i que ens serveix per a tots. Carinyo, em tens molt preocupada. Per què? Perquè treballes molt i la teva feina és molt complicada. Tranquil·la, dona, ja ho tinc dominat. A més, faig aquesta feina perquè m'agrada. Ai, és que veu una gent molt rara. Veus uns malalts tan estranys. Dona, d'això es tracta. És la meva especialitat i ells, els pobres, venen perquè ho necessiten. Digui? Ai, vés-hi tu. Que sembla que no s'aclareix. No, deixa-la fer, que s'acostumi. Ai, és que aquesta noia és massa jove i massa inexperta. No sé per què l'has agafada. Sí que és jove i inexperta, sí. Clar, és que és la seva primera feina. Ai. Doctor, mira, és el mal dels quarts de quatre, que ha trucat per telèfon i diu que no pot venir. Perquè s'ha mort. Que Déu l'hagi perdonat. No, dona, no, això no pot ser. Ai, no. Llavors m'ho entès malament? Ai, que deu ser res greu. No, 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 que potser l'ha atropellat un cotxe i com és així, però no crec que... Vaja, ha dit que no podia venir, això segur. Ha demanat hora per demà, a les 7, deu ser la tarda. Segur? Prengui nota. Prengui nota sempre de tot. De tot, sí senyor. Ai... Ja et dic jo que no em farà res d'aquesta noia. És massa jove i massa inexperta. Sí, dona, sí. De totes formes, aquest malalt m'estimo més que no vingui. No ho té tot. Ai, què vols dir, Bé, no m'inspira confiança. Oh, però no et fa por? Dona, por no. Però de vegades no les tinc totes. Ai, mira, dóna-li la raó. A aquest tipus de malalts sempre se'ls ha de donar la raó. Gràcies pel consell, ja ho faig. Però ells viuen en un món diferent al nostre. Tenen la seva pròpia raó i vet aquí saber qui té la veritable raó. Ai, mira, saps què? Quan parles així m'espantes. M'agradaria que tinguessis una altra especialitat. No hi ha cap de tan socorreguda. Dels nervis, poc o molt, tothom en pateix. Ai. Doctor, ha vingut un pacient que diu que no sap què li passa, que se sent molt malament i sembla que està molt mal ferit. Doncs, Eugènia, li dius que vagi a urgències. Aquesta és la consulta d'un psiquiatre, no és la consulta d'un traumatòleg. Ja li ho he dit, però ell es posa molt nerviós i diu que té malament el cap. Ai. Bé, si té malament el cap, potser sí que l'hauré de visitar. Fes-lo passar, sisplau. Ah, mira, doncs jo marxo, que no el vull veure. Val. Aquí li deixo, doctor. Bona tarda, senyor. Bona tarda, doctor. Segui, sisplau. Aquí vol dir? Sí, sí, aquí mateix. Com si es trobés a casa seva. Vostè dirà? Doctor, tinc molt malament el cap. Potser ha tingut un accident i s'ha donat un cop. No, doctor, al cap no tinc cap ferida. Doncs a veure, si us plau, per què porta aquest embenat tan aparatós? Té dolors, esvaïments, marejos, pèrdua de l'equilibri? No, doctor, no m'anomeno tantes malalties que encara les agafaré totes. Però a veure, suposo... que vostè ha vingut aquí perquè no es troba bé. Digui'm, si us plau, per què porta aquest embalum de venes al cap? Molt senzill, doctor. La meva dona sap. Em repeteix dia rere dia que estic malament del cap. Que no s'explica per què em serveix. Que és com si només el tingués per portar barret. I és clar, davant de la seva insistència, doncs he pensat protegir-lo, no fos cas que ella tingués raó. Bé, no s'amoïni. Mirem-ho. Passi. Segui, si us plau. A veure... Ho mirem.
Oi que ara es troba molt millor? Molt, molt millor, doctor. No sap quin pes m'ha tret de sobre. Clar, és que les coses que no es necessiten, és millor treure-les. O sigui, que ara ja està perfecte. Home, tant com això... Mire, a mesura que la meva dona m'anava dient que estava tan malament, se m'anava tallant la respiració. I al cap potser no tinc res, però els pulmons em sembla que s'estan oblidant de funcionar. Bé, ho mirem, no es preocupi. Digui 33 i respiri fons. 25. Escolti, li he dit 33. Perdoni, doctor, és que tinc una opressió aquí, que no em deixa comptar més amunt. Bé, no s'amoïn. Digui 3, 3 i respiri fons. Miri, això sí, eh? 33. Veu? Vostè està perfecte. Clar. Gràcies, doctor. Ja ho deia jo que la meva dona estava equivocada. Però ella insistia tant que estava malament, que ho sàpiga la meva dona, que jo no estic malalt. Jo no estic malalt, home. Vagi bé. Oi, Enric. Què? Això és un miracle. Un miracle. L'he vist arribar, que no podia caminar i amb el cap ferit. I ara surt corrents i sense venes. Què li has fet? Res, estimada. L'he convençut que l'havia curat i s'ho ha cregut. I és que ell se sentia tan malament que ha necessitat que jo el curés. No posis excuses. Tot és mèrit teu. En un tres i no res l'has curat. És que ets el millor. Ai. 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 Per cert, Enric, és estrany. Dimecres? I encara no ha vingut en sala. Oh, aquest igual. Ai, potser sí, però és un pesat. Sempre explica el mateix rotllo d'aquella dona malalta. Viu obsessionat. És un dels casos que et deia l'altre dia. Un home que sap sobreposar la seva desgràcia i que la converteix en raó de viure. Ai, sí, però es veu que s'estimen molt. Sí, però uns altres s'estimarien tant com ells. I amb la prova que els ha tocat viure, amb el temps, sí, es refredarien. Ells, la desgràcia els uneix més. I no els compateix gens, eh? Perquè ho porten molt bé. Sí, però si no tingués la dona malalta, seria més feliç? Bueno, la malaltia de la seva dona ha creat entre ells una dependència absoluta. Uh-huh. Ella, sense ell, potser ja fora morta. I ell, sense ella, no sabria què fer. Ai, mira, saps què? Sort que no tenen fills. Sort? No ho sabràs mai. M'agradaria conèixer-la. Oh, és que ja és estrany que sabent que ets metge no t'hagi dit d'anar-hi. Pot ser precisament per això, perquè no gosa. És un home tan discret. Ai, massa. M'atabala. Un dia que l'agafi sol, es ho vull confessar. Ai, és que tu sempre confesses a tothom. Oh, és que he curat a més mals confessant-los que en recepta. Ara, que n'hi ha que volen la recepta, eh? Uh-huh. I ajuda, ajuda molt. Mira, si els fas prendre alguna cosa cada dues hores i els convences que allò els ha de curar, cada dues hores hi pensen. I és això que els cura, pensar-hi. De fet, aquest que diu que no pot venir avui i que vindrà demà, uh-huh, li faig prendre una culleradeta cada 10 minuts. Ai, mira, em tens intrigada. I quina és aquesta medicina que els hi dones? Re, una cullereta d'aigua, però cada 10 minuts. Ai, Enric. Doctor, aquí fora hi ha un senyor que diu que no és un malalt, però insisteix en passar perquè diu que ha de parlar amb vostès. Amb tots dos, m'ha dit. Ah, mira, si és amb tots dos, deu ser en sala. No es preocupi, Eugènia. És un vell que ve a fer la peta, ja el pot deixar passar. Si vostè ho mana, el faig passar de seguida. Ai, ja m'estranyava. Passi, passi. Gràcies, senyorita, gràcies. A vostè. Gràcies. M'han de perdonar. Vinc tard, oi? Però si de cas me'n torno. No, passi, passi. Sense compliments. No em fem a ningú. I com estan? Ah, ja veig que estan bons. Mira, avui no vinc a prendre cafè perquè és massa tard. Però he pensat de deixar-me anar perquè si t'esperen, es podràs dir que no t'esperin, que no hi has pogut anar. Li escalfaré una mica. Ah, no, no, de cap de les maneres. No es molesti, no. Segui, segui, segui. Si és un moment. No, no, que ja me'n vaig. És que em sap greu donar-li el cafè fred. Oh, m'agrada més fred que calent. Ai, és que no el trobarà ni fred ni calent, perquè és tebi. Oh, i encara m'agrada més, jo sempre li prenc. Escolti, passi, passi. Passi, no, passi. No destorbo? No, no, no. Fins les 4 no tinc res a fer. Són 2:15 encara. Millor, perquè us volia demanar un favor. I perdonin l'atreviment. No, digui, digui. És que he pensat que entre veïns, i
en mi poden comptar tot i per tot, eh? Perquè o sigui que és veritat que sóc nou a la casa i amb la dona així, pobreta... Digui, digui, home, que si és a les nostres mans el que sigui, que per això estem els veïns. Miri, avui, quan he sortit a comprar, perquè compro ja cada dia, com que no tenim minyona i ella no pot sortir, doncs m'he deixat la clau del pis. És clar, quan he tornat, l'he hagut de fer llevar perquè m'obrís la porta. M'ha sabut un greu, m'ha sabut un greu. A més, perquè sapigués que era jo, he tingut que trucar així. Ring, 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 sóc jo, sóc jo, sóc jo. Oh, i sort que m'ha entès, eh? Ai, pobreta, però nosaltres en aquest cas no hi podíem fer res. Què podem fer? Com el podem ajudar? Ai, és que he pensat demanar-los que em guardin una clau del pis a casa seva. Ah. Així, si mai em torna a passar, de deixar-me la clau, vull dir, doncs cap problema, truco la porta, demano la clau que em guarden i llestos. Justament demà de sortir de 5 a 7 i vagi vostè a saber. Pues sí, ai, sí, home, sí. Pues sí, mire, li guardarem a un lloc on vostè ho sàpiga. Mire, hi ha aquí la clau. Mire, aviam... Ai! Aquí. Molt bé. Si no hi som, aquí mateix la trobarà, vostè mateix. Gràcies, gràcies. No, no, no és abusar? No, no. És que no voldria tampoc. Que... No. Cap com està la seva senyora? Ai, va fent, pobreta. Ai, i la cuida vostè sol? Ja fa 3 anys. Mira, jo treballo a casa i tinc l'ordinador al costat del llit, escric sempre allí. Ella em va seguint el fil i m'ajuda. La veritat és que em dona moltes idees. I d'on treu els temes? S'ho inventa tot? A més, el costum. Ara ja ho tinc per mai, vaig ràpid. Ai, no hauria dit mai que vostè fos escriptor. Ai, no ho sembla, eh? No. Ai, és que això és una cosa que es porta a dins. Mira, jo li escric dues noveletes al mes des de fa 10 anys. La gent no em coneix perquè no les publiquen en el meu nom. Aquestes noveletes de gànsters i coses així les solen publicar en un pseudònim, preferentment un nom estranger. Escolti, si les publiquessin com a Manel Sala, que és el meu nom, no se'n vendria ni una. Ai, deixi-me'n llegir un algun dia. Ai, no, no fan per vostè. Massa crims i massa morts. Pensa que en mato si ho sap cada dia, si faig una destrossa. Miri, la bala le partió el corazón i cayó de bruces sobre un charco de sangre. Que ja hi havia el charco. Dels que havia matat abans, si la sang la faig anar com si fos aigua. Ai, però per vostè, és una sort poder treballar a casa. Ai, tant. I no la puc deixar. No la puc deixar perquè com la malaltia se'ns ho emporta tot, no tenim minyona. Miri, jo només surto quan vaig a comprar, quan trec el gos al carrer i els dimecres, que travesso el replà per vindre a conversar amb vostès, que són tan amables d'acollir-me. Gràcies per la confiança que ens fa, senyor. Sí. Què li agraden els gossos? La gitanina, perquè si un dia jo no hi fos i entrava algú a casa, la meva pobreta dona no es pot defensar. No es lleva, no? Ai. Ara com ara. El metge diu que pot ser més endavant. Escolta, jo tinc unes ganes de que vostès la coneguin. Oi, ella en també té de ganes. Però sempre diu que els voldria rebre llevada. Ah, bueno, per mi que no faci compliments, eh? Tothom, quan el vaig a visitar, em rep al llit. Ja. Que la vol veure? Ara? Sí, mire. Ah, està molt bé. Ah. Aquesta li va fer abans de caure malalta. Ara ha perdut molt. És una preciositat. Quins ulls. Oi que sí. Oi, ara encara els té més bonics, se li veuen més. Amb la malaltia s'aprimen molt i de la cara només li queden els ulls. Ai. Jo m'estaria tot el rato mirant-la, però de vegades no goso, perquè tinc por que ella comprengui que jo penso que se'n pot morir. Ai, miri, és que... Ai. Ai, miri, voldria que se la quedessin perquè és que jo l'he dit per a vostès. No els farà nosa, veritat. Ai, no, quin detall. Moltíssimes gràcies. Ai, gràcies. Així em semblarà que són més amics. Perquè, mira, a mi amb els veïns m'agrada estar sempre bé i sobretot amb els del mateix replà. Java. És que estem sense minyona, com vostè. Ai, i ha d'obrir la porta a l'infermera, que és nova d'avui, i no s'aclareix massa. Bé, de totes formes, crec que deu ser la visita que esperava. Oh, esclar, no faltaria més. Mira, jo ja sóc conscient que els he fet perdre molt de temps. Mira, jo me'n vaig. Torno la setmana entrant. D'avui en 8. Torni sempre que vulgui, ja ho sap. Sí. I de totes maneres, si vostès han de menester de mi per qualsevol cosa, en tota llibertat, ja saben on me tenen. Perquè jo tampoc me'n menejo mai de casa.
I moltes gràcies pel cafè, eh? Es mereixen. Oi, ara tampoc, com sempre. És la cafetera. Ai, les mans eren les mans. Bona tarda, eh? Bona tarda. Eh? Doctor, aquí fora hi ha un senyor amb una nena gran que em sembla que no estaven apuntats. Doncs Eugènia, ja ho saps. Els dius amablement que per demanar hora han de trucar per telèfon. En seguida. Enric, jo marxo. Que vull anar a la perruqueria. Sí, és molt urgent, ens tenen que atendre, per favor, que venim de molt lluny nosaltres, Què passa allà fora? És molt... Per l'amor de Déu, Un drama. Passa un drama. Aquest pobre pare pateix molt per culpa de la seva filla i vostè no el vol rebre. Per cert, doctor, que vostè també visita nens? No Dona, pot ser, sisplau, per l'amor de Déu. Majoritàriament, tots els meus pacients malalta. Són gent gran que amb el temps han anat desvariant. Ara, últimament, els més joves, inclús els més minuts, també pateixen problemes mentals. I ara què és el que ocorre? Ens tenen que atendre, Escolti, que venim de molt lluny, sisplau. Es veu que és un cas extrem. No pot ser això, Diuen que no marxaran fins que no visiti la nena, vull dir, la joveneta. Mire, abans que cridin més i els deixi visitar a tots, fes-los passar, sisplau. D'acord. Passin, passin. El doctor els atendrà. Bona tarda, senyors. Seguin, seguin, sisplau. Vostès diran. Miri, doctor, jo fa poc que m'acabo de divorciar, no? I quan em toca la meva filla, em fa passar uns dies, francament, molt difícils, molt malament. Acaba de començar el batxillerat en una acadèmia i es porta molt malament. Bé, bueno, me n'alegro molt que hagi començat el batxillerat. I què és el que passa? Pues que es posa malalta de cop, però només quan està a l'acadèmia. Perquè quan tornem cap a casa, es posa bé de seguida. Comença a escoltar música, es surt amb les amigues, tot el dia parla amb el mòbil... No sé, jo crec, doctor, que ens pren el pèl. No sé, per altra banda, penso que em tindria que preocupar, no?, per ella, no? Però vostè què en pensa, doctor? Bé, no s'han de preocupar gens, La malaltia de la seva filla és pròpia a l'època actual i és molt comú entre els joves. I vostè creu que té solució, doctor? Sí, sí, sí. Miri, té una solució fàcil i radical. Li receptaré... Li receptaré aquestes pastilles que ha de prendre una a la nit i una al dia. Així fins que li passin els atacs. Molt bé, doctor. Però ara, per anar més ràpid, li farem una primera cura. Senyoreta Eugènia. Què mana, doctor? Com va vostè de posar injeccions? Bé, he fet moltes pràctiques, però creia que vostè tot ho curava confessant a la gent. Vull dir... Sempre hi ha excepcions. Escolti, vaig a buscar una xiringuilla i una agulla del buit que li posaran una injecció en aquesta minyona. Així demà ja es trobarà millor per anar a l'escola. Ara porto el material. No fa falta, doni'm les píldores i em passarà tot. No, maca, ens hem d'assegurar. Ara et posarem la primera de les 10 que et recepto. I quan te les hagis posat totes, et vull tornar a visitar. Que no, que si me la posi m'agafarà aquí l'atac. Ho veu com reacciona, Sempre tenim que fer el que ella vol. Vinga un moment. Digui'm, doctor. M'agafarà aquí l'atac. Senyor, hi ha un altre remei que vostè mateix el pot administrar. Digui'm, l'escolto. Un que si fos la meva filla jo ho faria, però com que no és la meva filla no ho puc fer. Dóna-li dues bufetades, però dues bufetades ben donades. Això... o les injeccions. Si no, aquesta xiqueta li estarà fent xantatge emocional durant molt de temps. Sí, clar. D'acord, doctor. D'acord. Vine cap aquí. Vine. Oh, doctor, que bé que m'he quedat. Com ho necessitava. Clar, Vostè sí que en sap, doctor. Moltes gràcies, doctor. Vinga, fill, anem. Escolta, Eugènia, no farà falta. Acompanyi la família de l'ascensor, que s'ho passin bé. Gràcies, doctor. Moltes gràcies. Ja m'ho pensava, que no li posaria cap injecció. Com ho ha fet? Els ha confessat a tots? No, en aquest cas, només al pare. Li he explicat un remei infal·lible en aquests casos. És una mica dràstic, però ell ho estava desitjant. Jo crec que no li caldrà aplicar-lo més. Que bé, el massa se'l veia molt content. Sí, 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 sí. En aquest cas sí. Hi ha casos que se'm resisteixen, Però aquest ho ha fet molt bé
i molt a gust. Miri, vaig en contra meva, però em sembla que aquests, a mi, no em necessitaran més. Que bé. Senyora, vostè no està apuntada? No pot passar. Què vol dir que no puc passar? I tant que puc passar. Però, senyora, si ha llegit, si no està apuntada, vostè no pot passar? Que sí, que sí. Jo puc passar com vull. Li he dit mil vegades, vostè no pot passar. Si no està apuntada, no pot passar. I jo li dic que sí. Per què no puc passar? Perquè no està apuntada. Té que trucar per telèfon i demanar hora. Si no, no pot passar. No, no. Jo sóc de casa. Però, senyora... I passo com acabo vull. De dir. Mamà? Renoi, quin tràfic. Teniu, teniu infermera nova? Sí. Renoi, quin tràfic que hi ha a fora. En surt més gent que del tren de Sarrià. Qui eren aquests que sortien tan contents? Ai. Ah, ja sé. Es veu que el meu gendre és un crac. No res, mamà. Una urgència d'un adolescent que es portava pitjor que un crió minut. Però tu, què hi fas aquí? Passo. I tu, no diguis res. Estàs cansat, ja es veu. Surt a descansar, que jo ja m'entendré amb la nena. Mira, has vist quin paperot m'ha fet d'infermera nova? Doncs, tu surt... Ah, i pren-te una copa. Te la recepto jo. Després de bregar amb tot això que m'he trobat a l'escala, la necessites. Vinga, surt. Surt, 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 sortiu. Tu també, bufona. Però, mamà, què passa? Què passa? Ai, i a tu? Tot va bé, no em diguis res. Tot va bé. Se't veu a la cara. Quina hora és? Ai, les 4. El Magí m'espera baix amb el cotxe. Hem quedat a les 4 en punt, però volia veure't abans. Què saps llegir? La meva mama. Ai, perdona, és que em surt fum del cap. El papà no en sap res. I t'ho he volgut a dir tu primer. Els homes, com que són enxafaders, millor que no sàpiguen les coses. Mira, seu. Però... Seu. Tan gros és? De l'alçada d'un campanar. Quin un, quin un. És que no n'hi ha un pam de net. Ai. Mira, mama, a tu t'espera el papà i jo vull anar a la perruqueria. Marxem juntes i m'ho expliques pel camí. Que no t'ho he contat encara? No. Ai, sóc un cas. Cauràs d'esquena. Seu, creu-me. Però què passa? Els comentaris. Jo me'n faig creus. No me'n sé venir. Mira. D'un altre m'ho hagués cregut tot, però d'ell és que sembla impossible. Semblava tan bon home. Ai, qui? El papà? Ai, el meu Magí. Ai. Fuig, dona. Com pots pensar això? El meu Magí està molt enamorat. Enamorat? De qui? De mi. Ai. De qui et creies? Si dona sí, encara ens agradem? O és que tu saps alguna cosa? Ai, no, mama, no, jo no sé res. Es tracta del Sala, el teu veí. Ai, ara se n'acaba d'anar. Doncs, si me'l trobo aquí, li dic a la cara. Però què passa, què t'ha fet? Agafa't. Aquesta dona que viu aquí amb ell no és la seva dona. Ai, vaja, però si diu que se l'estima tant. Ha, i pots pujar de peus. La seva dona és una altra, està casat amb una altra. I aquesta és una qualsevol, una que viu amb ell, una de xonses. Ai, però si fa 3 anys que està malalta. I què? Que només poden estar malaltes les persones decents? Ai, no, però... Mira, mira. Mira, i em poso les ulleres per llegir. O llegeixes tu? Bueno, no cal, ja t'ho dic jo. Ai, va, mama, vinga. És un anònim d'algun amic, aquí ho diu. Li faig saber que la dona autèntica d'aquest veí de l'escala, que es diu Sala, no és la que viu amb ell. La dona verdadera és una que viu al carrer Sepúlveda 184. Compleix un deure moral
donant aquesta notícia a una veïna de l'escala, un bon amic. No sé qui pot ser ni per què m'ha triat a mi. El cas és que ho diu ben clar. Ai, mira, jo, abans de fer-ne cas... Mira, que quan tu hi vas, jo ja em torno. A mi, aquest sala, des del primer dia, que em fa mala espina. Ai, si més cara de bona persona no pot tenir. Precisament, aquests són els pitjors. Jo, amb un nom, amb una cara així, no m'hi hagués casat mai, però mai, mai, eh? Al meu, de nits, li donaries els quartos. Ai, mira, jo... I és que el papà és un tros de pa. Ja, però jo no m'ho acabo de creure. Algú poca solta, que ara s'està fent un tip de riure. Carrer Sepúlveda, 184. Ai, mira, saps què podries fer, tu, que hi tens temps? T'hi arribes i preguntes a la portera. Ja hi he anat. Ai. Li he dit al Magí que anava a comprar el Cort Inglés. Ai. Això, que sempre que li dic, s'ho creu. Ai, i amb qui has parlat? Amb la portera. Una bona dona, mare de 6 fills, criada a muntanya. Ai. I m'ha dit que sí, que allí viu una tal senyora Sala i que el marit ha desaparegut des de fa 4 mesos. Ai, no pot ser. I tant que pot ser. I tant. Ella me l'ha descrit. I és ell. M'ha fet un retrat. Clavat d'en Sala. I tu? Quina excusa li has posat a la portera? Cap. No hi he pensat. I ella tampoc ha pensat en preguntar-me res. Ai, les dones som així. Ai, una malalta. És que no m'ho acabo de creure. Ah, si té qui la cuidi. Ai, i què en trau ell? Si només se sacrifica. Vés a saber. Potser malalta i tot, té cops amagats. Ai, va, calla, calla, no siguis malpensada. Que no sigui malpensada. I l'aniràs a veure? Sí. Demà, sense falta, l'aniré a veure. Ai, però a qui aniràs a veure? A la seva sala? No, a la seva dona, al carrer Sepúlveda. Ella m'ho contarà tot. Ai, i si ella no en sap res? Doncs demà ho sabrà, perquè li diré jo. Ai, mira, mama, jo no m'hi ficaria. Mira que sempre et fiques allí no et demanen. Sí, m'hi fico sempre. Les dones decents ens hem d'ajudar. I si un dia el papà se'n va amb un altre i tu saps, t'agrairé molt que m'ho diguis. Ai, mira, si se'n va amb un altre, tu seràs la primera en saber-ho. Ai, pobre Magí. Tant que me l'estimo. Per això el faig esperar. Si no me l'estimés, no ho faria. Ai, mira, justament avui, en Sala, ens ha portat una fotografia de la seva dona. De quina? Ai, de la malalta. No, jo no li'n conec cap, però de la malalta, que és la que em penso que és la seva dona. Mira. Oi. Mira, mira. Oi? Oi? Mm? Està molt bé. Enganya. Sembla una dona de bé. Ai, potser ho és. Tu sí, qui mal no fa, mal no pensa. Ai, nena, no saps res del món. Ai, jo que segueixo pensant que tot això és una confusió. Demà ho aclariré tot. Vols vindre amb mi? Vull anar a la perruqueria. A la perruqueria? Sí. Per què? El telèfon, mama, el telèfon. Ah? Bueno, sona el telèfon? Sí, eh? Però no el sento. Ara, hombre. El Magí. Magí. Sí, ara baixo. És que és la nena que m'ha fet torbar. Surs, tu? Sí, que ja t'he dit que vull anar a la perruqueria, que em vull tallar els cabells. Ai, també que t'has tan llarg. Ai, si em vas dir tu que me'ls tallés. I quan te'ls hagis tallat, et diré que te'ls hagis créixer. El cas és anar fent. Ai, mama. Adéu. Adéu. Bonica. Ai. Ai, senyoreta Eugènia. He fet alguna cosa malament? No. Digui-li al doctor que el vull veure.
Encara que hi hagi un malalt? Si hi és quan li ha de dir. I si no hi és? També li diu? Ai, sí, quan és que no li dic. Vostè li diu sempre. Ara sí, veu? A vostè l'entenc de seguida. Vinga. Diu que em crides? Ai, sí. Vagi a veure si ha vingut el malalt. No, encara no ha vingut. Doncs vagi sent a guardar fitxers, faci el favor. D'acord. Enric, se n'acaba d'anar la mamà. M'ha vingut a dir, mira, jo, és que no m'ho puc creure. Una mala notícia. Per nosaltres no. Què passa ara? Ai, es tracta d'en Sala. Que es coneixen? Ai, de vista. Ha rebut un anònim, m'ha vingut a dir que ha rebut un anònim dient-li que aquesta dona que viu amb ell no és la seva dona, que ella està casat amb una altra. Vaja, vols dir? Que arribo l'anònim? Sí, jo l'he vist. No li facis massa casa a ta mare, eh? Ai. Li doni la direcció autèntica de la veritable dona. I ella, com ja la coneixes, li ha fet tant temps i se n'ha anat. I ha parlat amb la portera. I li ha dit que sí, que fins no fa gaire, en Sala vivia allí amb l'altra. A on? Al carrer Sepúlveda 184. Vaig, no m'ho puc creure. Una comèdia tan ben feta. I per què? Ai, diu la mama que demà ja anirà per a parlar amb ella i que ho aclarirà tot. Ta mare no farà més que espatllar-ho tot. Sincerament, m'estimaria més anar jo sol. Oi, i què en trauries d'anar-hi tu? Què deia exactament aquest anònim? A veure, doncs això, què es creia? Amb el deure moral d'avisar que aquest veí de l'escala, que es diu Sala, està casat amb una, està amb una que no és la seva dona, que la seva dona és una altra, que viu al carrer de Sepúlveda. Vols que en sortim de dubtes? Com? L'envio a buscar. I si és veritat, no dubtis que m'ho confessarà. I si és mentira, parlem, Aurèlia. Vale. Ai, qui el deu haver escrit? Uf, sempre ànimes caritatives per no deixar viure els altres. De totes maneres, l'Aurèlia no en té la culpa, perquè ella ha rebut l'anònim. Oh, però abans de dir alguna cosa a ningú, se n'hauria d'assegurar. Oi, ja ho he fet, i ha anat. Tant si és veritat com si no, si ha escrit l'anònim un que li volia mal, ha triat bé. Demà ho sabran tots els veïns. Ai, continuo pensant en qui la deu haver escrit. Uf, ja et dic que sempre hi ha gent que no deixa viure els altres. Ja. Senyoreta Eugènia. Què mana, doctor? Sí, recorda aquell senyor que abans ha estat aquí a prendre cafè? Un d'alt i gros? No, bé, un home corrent. Bé, jo l'he vist alt i gros. Bé, bona vista. Es diu Sala, senyor Sala. Viu aquí al davant, a l'altra porta. Faci el favor d'anar-lo a buscar i li diu de part meva, de part del doctor Enric Ventura, que li vull parlar, que li haig de parlar. Em trec la bata? No, si és aquí al davant, a l'altra porta. Senyor Xirinax, m'ha dit, oi? Sala, senyor Sala. No s'hi assembla gens. Vaig. Ves, tu ves que ve de seguida. Vale, estarà. És aquest, oi? Té raó, no és ni molt alt ni molt gros. Gràcies, senyorita. És una cosa important? No, vagi-se'n a guardar fitxes, faci el favor. Ara mateix. No. Potser li semblarà que em poso allí no em demana. Però no d'oblidar que sóc metge. I que els metges els pot contar sempre la veritat. Perquè nosaltres, els metges, tenim el secret professional. Oh, i què vol saber? Si ja no li amago res? Bé, no, però a vegades les coses no són tant com semblen, no? Tenim problemes personals que ens acaben creant conflictes amb la societat. Què vol dir? Li prego, sobretot, que no s'ho prengui malament. O que els molesta en alguna cosa? No. Però vostè ja sap com és la gent. No l'entenc. Doncs que sap el que fan córrer. De mi? Què? Miri, abans ha estat aquí la meva sort, l'Aurèlia. I es veu que ha rebut un anònim i ens ho ha vingut a dir. En contra meu? En realitat, sí. Oh, i què deia? Què poden dir de mi? Res, si és que no té importància. Deia l'anònim que la seva senyora, la malalta, no és la seva senyora de veritat. I que la seva senyora de veritat viu al carrer Sepúlveda número 184. Sí. Així és veritat? Sí. Així no tinc res a fer, disculpi. Ah, no, disculpi, i tant. I gràcies no. Per venir. Oh, i molt agraït a vostè per l'atenció. Vagi bé. Bona tarda, senyor. Doctor, és el malalt d'ahir? El que no va venir perquè s'havia mort? Doncs la seu i que descansi una mica més. Ai, que vull dir que... No, sí, ja l'he entès, ja l'he entès. Entretén-lo una mica, val? D'acord. Enric, jo ara marxo. Ja m'ho explicaràs després, la d'en Sala. Surt de seguida? Sí, ara. Suposo que quan tornis encara em trobaràs viu. Ai, què vols dir?
És que el mal que m'espera ara em fa por. De vegades se'm queda mirant així fixament i sembla que em vol escanyar. Ai, vols que em quedi? No, no, suposo que si crido, l'Eugènia m'ajudarà. És que, de fet, ja ho saps, l'hauríem de tancar, no ho té tot. Però ja saps com sóc. No, és que no m'agrada fer aquestes coses. Ai, tu dona-li la raó. Ja ho faig, gràcies pel consell. I tu no triguis. Una hora, ara hi venim. Ah. He dit que em deixa passar. No, però senyora... Haig d'entrar, no, deixa'm passar. No, però vostè... Sí. On és aquesta dona? Però per què pregunta? Per què pregunta? No n'ha de fer res, vostè. On és? Per qui demana? Ai, i m'havien dit que feia tant de goig. Es veu que no se l'han mirada bé. No, no. Perdoni, per qui demana vostè? Ah, que va per mi, això? Però què vol dir? Que no s'ha mirat vostè, que no té miralls? Mm. Sí. Ah, sí. Tan desesperada estava que no he pogut triar una mica. Mira que per aprofitar el meu home, se'n necessita tindre ganes. Però què diu? Senyora, em penso... Ja ho pot ben dir. Senyora, perquè jo ho sóc i puc anar amb el cap ben alt. No li cau la cara de vergonya? A què vol dir? Ah, sí, facis la desentesa. Doncs se li ha acabat. A mi no s'hi juga i no em fa cap por, ni vostè ni ningú. He vingut a esbravar-me i m'esbravaré. Mala dona, perduda. Jo? Deu ser una malalta. Vostè doni la raó. Calli. Qui és aquesta? Jo sóc l'infermera, per servir-la. Infermera i tot? Ja m'havien dit que es feia la malalta, ja. Però no li valdrà ni respirar, la deixaré. Fins que me'l torni. Ai, això que no el necessito per a res. Que em fa nosa i que l'odio. Però no consentiré mai que davant de la gent una altra dona em prengui el lloc. Senyora, vostè s'equivoca. Si no calla, li diré la meva parella. La seva parella? I m'ho diu a la cara? És meu, aquest home, la seva parella. Ai, però què diu? Aquesta sí que és boja, de veritat. Tant se me'n dona d'ell, però jo sóc una dona decent i no me'l deixaré prendre per una qualsevol. M'estimo més veure el desgraciat a casa que feliç amb una altra. M'entén? Jo no. Vostè no s'hi fiqui. Si no m'hi fico, no, senyora. Ah. Si vostè té tota la raó. Claro. Ai, senyora, ja li he dit que vostè s'equivoca. I vostè també. Ja ho sap, que és casat. Ho és. Amb mi. I tot això és meu. Perquè els diners d'aquest home també són meus. I si vostè vol que algú li pagui el pis, busque-se'n un altre. Què la defensa, vostè? No, jo... Si jo sóc l'infermera. Infermera, això ja m'ho ha dit i ja sap on s'ha ficat. He vingut recomanada pel metge del meu poble. Ah, doncs felicitiga'l de part meua. Senyora, la meva parella. Vostè? Qui és vostè? El doctor Enric Ventura, senyora, per servir-la. I què fa vostè aquí? Sóc a casa meva, senyora. Aquí rebo els malalts. A casa seva, diu? Ai, si jo busco el meu home, en sala. Viu a l'altra porta, senyora. A l'altra porta? Ai, doncs ara em sentirà. Escolti, escolti, escolti. Calmis, calmis, calmis. Eugènia, entretengui un malalt que jo vaig evitar que aquesta senyora es canyi en sala. D'acord. Segui, segui, sisplau. Com? Segui. A veure, calmis i expliqui'ns què li passa. Coneix en sala? Sí, sí, senyora. El coneixen? La seva dona sóc jo. Aquesta que viu en ell és una altra. Una altra, oi? Los diners que li deu costar. Si no, no s'explica. És impossible que cap dona l'estime. Ara, si agafa una donota del carrer i li posa un pis, a bodes em convides, però jo haig de defensar els meus interessos i els defensaré. Segui, segui. Mira, sabeu, ara que ja està aclarit que no sóc jo, oi que em disculparan? És que vull sortir un moment. No, per mi ja pot quedar-se. Ah, quedat. Ah. Escolti, senyora, no s'estranyi que li faci preguntes, eh? Els metges, abans d'adjudicar un cas, ens hem d'assegurar. Ai, i quin cas, el meu? Què vivíem malament? Vostè endivina els pensaments? Dona, tant com això... Sí, mire, mire, doctor, millor que parle clar. Jo tinc molt mal cor. Oh. Ah, bueno, si ho reconeix és molt important. Sí. Mire, és que jo m'hi vaig casar per despit, perquè jo estimava un altre que em va deixar. I em vaig agafar ell, per esbravar-me. I compte quina vida. Oh, i sort que m'esbravava amb ell. I ara què li diré? El trobo a faltar. No sé si me l'estimo, però el trobo a faltar per a que estigui a casa, per a atormentar-lo, perquè és que jo estic fet així. Si em domino els mals instints,
Més se fan mal bé dintre i això encara és pitjor. Fa temps que l'ha deixada ella, oi? Fa 4 mesos. Em va escriure una carta dient-me que no ens tornaríem a veure mai més i no he sapigut res d'ell fins que ahir vaig rebre un anònim. Continuï, continuï. Un anònim d'un amic o no sé qui que em deia que en Sala vivia aquí, amb una altra. I em posava aquesta direcció, la d'aquí. L'altra porta. Ah, però això és veritat? Sí, sí. I com és aquesta dona? Vostès la coneixen? No, no se la veu mai. Sembla que està malalta. I d'on la deu haver treta? No en sé res, senyora. Va, deu ser una arroplegada d'allò més estripat. I vostè? Què es proposava amb aquesta visita? Esbravar-me, cridar, fer soroll, martorejar-los, que es fumin. Però, no sé, disculpi, però no creu que això seria la manera de fer-ho malbé tot? Sinceramente, crec que seria millor que jo li parlés de part seva. Ah, que vostès el tracten? Sí, ve de tant en tant, és agafat certa confiança i de tant en tant ve a prendre el cafè. Ah, i els hi parla d'aquesta Barram com si fos la seva dona? Sí. Fins ara sí, però ahir vam saber la veritat. Com? La meva mare, que també viu aquí a l'Escala, que va rebre un anònim com el seu. Ah, l'Aurèlia. Ah, que es coneixen? Ah, ens hem conegut avui, ha vingut a veure'm i ens han fet amigues de seguida. Ai. I m'ha ensenyat el seu anònim i la lletra és igualeta que la del meu. Sospita d'algú? No, no, no. I ja m'agradaria saber qui ha sigut, per a donar-li les gràcies. Si no fossin aquestes ànimes caritatives, a saber com aniria el món. Sembla que en Sala no era gaire feliç amb vostè, no? Això li ha dit ell? Bé, ahir li vaig parlar i es va confessar. Ah. I no és que li doni la raó, però sembla que per ell, espiritualment, aquest canvi de vida ha estat una cosa important. Ja que vostè el feia sentir que no l'estimava. Al final, hem d'acceptar que sigui un home sensible i que hagi sofert molt. I jo què? Jo també havia sofert molt i no m'havia d'esbravar. Ah, ara mateix, si el tingués aquí al davant, en quin gust li pegaria un parell? Doctor, no puc més! Oh! Apaga't ell. Que m'ha anat de bé. Gràcies, senyora. Vostè sí que n'entén. Ho veu, doctor? Tantes visites i tants de remeix i un parell de bufetades m'han posat bo. Mira. És que me les mereixo. Passi-ho bé. Mira. Ale, vostè ho entén, això? No, però últimament sembla ser una cura eficaç. Potser és una troballa en medicina. Ja. M'ho hauré de replantejar tot. Sí, sí. Marta, queda't amb la senyora. Jo vaig amb l'Eugènia a veure un parell de malalts. Vale. Quan podré anar a veure'n Sala després? Després. Okay. Què dius? Segui, segui. Ai. Mira. Vostè sembla una parella molt ben avinguda. Ai, sí, fa 6 mesos que som casats. Ai, així és clar. Així és clar. Vostè té una parella que val la pena. Quina diferència de la meua. Oi que vostè no canviaria? Oh, no, jo no. Doncs jo sí, amb qualsevol. Perquè a mi m'agrada que els homes siguin homes, que sàpiguen cridar. I a vostè no l'avorreix que el seu home treballi tot el dia aquí a casa? Ai, tot això que vostè diu ja no es porta. Ara els homes i les dones ens hem de sentir com a iguals. Ah. Mira, treballo a l'hospital, però després també passa a consulta a casa. Així passem més estones junts. Vaja. Bueno, doncs ho trobo molt avorrit, tot això. No. Ai, sí, per les tardes doncs ve aquí i jo també l'ajudo. Ja, ja, ja. Mm. Bueno, no res. Quan podré anar a veure Sala, jo? Ara, després. Vinc quan vindrà el doctor? Sí. Ah, és tu? Sí, sí, esperem que arribi el doctor a veure què diu. Bé, no. Ja podríem prendre alguna cosa mentrestant? Sí, ara li preguntaré a l'Eugènia si no que mos porti alguna coseta. Bueno. Ai. Me'ls he trobat que sortien. I l'Eugènia m'ha dit que passés. Es veu que ara ja em considera de la casa. Hola, ja ets aquí? Sí. A poc a poc l'Eugènia va agafant el ritme. Sí, no m'he pogut esperar més. Frisava. Frisava. Doncs pues, ens hem conegut aquest matí. I ens hem fet amigues de seguida. Ja t'ho vaig dir que li aniria a veure. Sí. Què, ja hi has anat? No, m'he equivocat de porta i he trucat aquí. Ui, m'ho va dir ella, que vingués a... Sí, però jo te dic una cosa. Li vaig dir que vingués a sorprendre el marit. M'ho va dir. I és que... Bueno... Sí, m'hi va aconsellar molt bé. El que passa que encara no l'he agafat. Sí. Sí, sí.
Sí, sí, li vaig aconsellar que vingués a sorprendre el marit. Jo ho faria. Jo ho faria. Mira, si jo sabés que el Magí anava amb un altre, els esperaria al mig del carrer i els hi diria tot a davant de tothom. A l'altre la faria agafar. Molt ben fet. Les dones decents, si badem, estem perdudes. Ai, ai, Déu meu, mamà, com t'he de dir que tot això que dius ja no es porta. Ai, pobre papà, marxaria a la perruqueria, però em fa por deixar-vos soles, que encara em faríeu alguna de grossa. Segur que sí. Sí, sí. Escolta, sí, sí. I tinc curiositat per saber com és aquesta dona. Oh, i fa molt de goig. Escolta, que no m'ha dit que no la coneixien. Bueno, per foto, perquè va vindre un dia i ens va portar una fotografia per a que la coneguéssim en sala. Sí, sí. Mira, no la coneixem, però tenim la foto. I tu també l'has vista? No, no. Mireu, mireu. La foto? Sí. Oh, mira, aviam. Mira, te l'ensenyo. Oi, quins ulls més macos, oi? A mi m'agradaria semblar-m'hi. No, però és impossible que aquesta dona s'hagi enamorat d'en Sala? Dona, que el seu home tampoc està tan malament. No. Sí que és gran i no és el meu tipus, però... A veure... Me'n moro de ganes de veure-la. Anem-hi ara? Sí. Ai, no us obriran. Quan ell no hi és, no obrin la porta a ningú. I ahir ens va dir que avui de 5 a 7 no estaria. Mira. Però tu tens la clau. I així podem entrar amb la clau sense trucar. Ai, però mamà, però que ja t'emboliques, que això no pot ser, que és un delicte. Escolta, que seria com entrar a casa meva, que jo sóc la seva dona. La pobra està malalta, li podria agafar alguna cosa del disgust? És massa arriscat? No, primer me li vaig jo, i segons vegi... Després vaig jo. Li vas tu. Molt bé, doncs vas tu primer. Però escolta, mamà, potser al final en Sala no ha sortit. I si veu que tu vas i tens la clau, què dirà? No, jo primer truco. I si m'obre, faig veure que m'he equivocat i que anava pel doctor. Igual que trucava pel doctor. Però si no m'obre, ja sabem que no hi és. Molt bé. Aleshores, entro, tafanejo una mica, torno, et dono la clau i te n'hi vas tu. Molt bé. I jo li diré que la clau me l'ha deixada ell, per ferir-la més. I l'amenaçaré dient que tornaré cada dia a la mateixa hora com un rellotge, per amortificar-la. Vosaltres sí que esteu boges. Això no pot ser. És massa arriscat i no puc disposar de la clau sense que l'Enric ho sàpiga. Bueno, és igual. Li dius després. Jo al Magí li conto tot després. Quan ja està fet. Sí, sí, sí. I li diu que no l'ha volgut destorbar. No? Ai. Demana-li tu. Li demano? Sí, al metge. Vols dir? Sí, eh? Bueno, li demano jo, el truco, no es podrà negar. Claro. No, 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 no. No li truques, que avui ha tingut un dia prou mogudet. Mira, saps què? Pren. La clau. Ves-hi, però torna de seguida. Només vull veure si ell hi és. I si no hi és, entrar i sortir. Fins ara. No tardes. Mira, li he donat la clau per quedar-me soles amb vostè. Davant d'ella és impossible convèncer ningú. No hi vagi, per l'amor de Déu. Parli primer amb el doctor. Pensi que un insurt pot matar la malalta. Ah, vol dir? Mira que aquestes dones tenen 7 vides com els gats. Ai, si veiessin com s'estimen molt i si veiés ell com em parla d'ella. Escolta, no els defense, que són un parell de poques vergonyes. M'ha de prometre que no hi anirà. No, no, no. Si no, crido l'Enric i que decideix qui. I jo no vull responsabilitats. No, no. Bueno, no prometo res, jo. Si em donen la clau... Ai, mira, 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 mira. Però què t'ha passat? Mira, mira, que cap a... Com m'ha deixat? Com m'ha deixat? Però què t'ha passat? El gos. Hi ha un gos? Que no ho sabia vostè. On? A l'altre pis. Ah, sí. Si a l'altre pis hi ha un gos. Doncs mira, a mi ningú m'ha avisat. Sort,
Sort que no ha acabat d'obrir la porta i que l'he pogut tancar de seguida. Si m'agafa de ple, em mata, em mata. Es veu que s'estava esperant a darrere de la porta. Ai, Déu meu, quin sobresalt. És que el cor me fa trap, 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 trap. Escolta, no. Vol que truqui el doctor? Ai, vol que avisi el doctor? Ai, no avisi a ningú i vagi amb ell. No digui res al doctor. Quina llàstima, un vestit tan bonic. Ai, té la clau, té. Maleïda clau. Maleïda clau. I tot per ficar-me a ajudar els altres. M'està bé. M'està bé i d'aquí endavant no penso donar un pas per ningú. I escolta, t'ha arribat a la Carla mossegada? No, però el vestit no el podré aprofitar. Encara el dec, el comprava, l'estic pagant al Corte Inglés. Però sí, no l'aprofitaràs. I és estrany que tingui gos. A casa no podia sentir-ne parlar de tenir gos. No els entenc, els homes. Tan calladet, tan esporuguit... I ara s'ha enamorat d'una bona maca... Un moment, que ara torno. Li ha posat un pis i té gos. No ho entenc, no entenc res. Pues dona, ja li he dit que estàvem molt enamorats. És que m'havia deixat a davant de la porta. Ai, el telèfon. I deu ser. El Magí. Un altre cop. Ai, et busca. Magí, ara no puc. No, perquè estic que no... que estic molt nerviosa perquè resulta que tinc de pujar a canviar-me. Perquè vaig tota estripada. No. Un gos. Al carrer se m'ha tirat al damunt. No. Era un gos perdut. Pobre papà. Bueno, sí. Vine a buscar-me mentre pujo a canviar-me. Fins ara. Ai. Ja ho dic jo, que pobre papà. Sí. Bueno. Jo marxaré amb tu. Jo me'n vaig. Jo surto que vull anar a la perruqueria. A la perruqueria? Sí. Pues si t'esperes, t'acompanyarem amb cotxe. Jo marxo amb tu. Senyora, molt de gust d'haver-la conegut. Ens anem veient. Vinga. I és fora? Ai, sí. Ara se n'acaba d'anar, acompanyada de la mamà, que ja es coneixien. Aquesta dona és un perill. Avui l'hem pogut aturar, però és capaç de tornar demà mateix. Ai, i acompanyada de la mamà? Les dues juntes són un perill públic. Saps què han fet? Ai, però és que... En part ha estat culpa meva, però és que, Enric, no tenen aturador. La mamà m'ha demanat la clau i se n'hi ha anat. I per què li has donat? Ai, doncs per a què no hi anés l'altra? Perquè al fi i al cap la mamà l'únic que vol és tafanejar. I li ha sortit malament, saps què li ha passat? El gos se li ha tirat a sobre i li ha estripat el vestit. No hi era en sala? No, havia sortit. L'hem de prevenir. Jo no m'hi ficaria, però em fa por aquesta pobra dona malalta. En sala va dir de 5 a 7. Tu has de sortir ara? Sí, volia anar a tallar els cabells. Ja aniràs demà, si jo així et veig molt maca. Ara em convé que siguis aquí quan jo parli amb ell. Vale. És aquí, espera que crido. Senyoreta Eugènia! Què passa, doctor? Sí. Pot fer el favor de veure si el senyor Sales a casa seva? Uh-huh. I si és, li diu si pot venir un moment. Què passa, alguna cosa? No. Vol dir? No, per què ho pregunta? No, per res, no. Escolti bé i prengui nota. Perquè això ho ha de fer el pèl de la lletra, comprèn? I tant. Prenc nota. No es preocupi, doctor. Dic, vaig a buscar el senyor Sala i li dic que vingui. Què més? Si quan el senyor Sala és aquí, ve la meva sogra, l'Aurèlia, o la senyora malalta que ha marxat amb ella, tanqui aquesta porta i digue'ls que no hi ha ningú. Ai, doctor, em sembla que patiré del cor. Tots. Algun dia o un altre, tots. Em t'he clavat. Sí, s'ha clavat, va. Aquesta noia es pensarà que estem tocats del bolet. Potser serà millor que li ho expliquem tot i ja està. Ai, deixem a veure si ho podem arreglar d'alguna manera, primer. Com estan? M'ha trobat just quan hi ha sortit de l'ascensor, senyorita? Sí, senyor. Tanqui la porta. Amb clau? No, tanqui i vigili que no entri ningú.
I si veu malalt? Doncs li dono un parell de bufetades. Faci el favor de... Vull dir... No, l'entretem, espera un moment. Amb el seu permís, amb el seu permís. Passi, passi. Passi d'aquí. Passi, passi. Vostè dirà. No li fa res que li parli de banda, la meva senyora. Bueno, de què? Ja ho sap? Sí, sí, sí. De fet, ho va saber primer que jo. Li parlo de bandella com una prova de confiança. Ah, jo li agraeixo molt, eh? Molt. El doctor em va comprendre de seguida. Quan li vaig explicar, i vostè m'ha de perdonar que no li hagi explicat abans, però havent-li explicat el doctor, oi que també em donarà la raó? Home, no del tot. Potser vostè té més perdó que un altre, però el que ha fet no està ben fet. Sí, la veritat és que tenia la raó. A mi, sincerament, no m'ha servit mai de res. Semblo un personatge de les meves novel·les, però sense sang. Ai. Bromes a part, el doctor, a mi, la veritat és que em va comprendre de seguida. Vostè potser li costarà una miqueta més. Jo he sofert molt, eh? Però vostè li ha contat tot? Més o menys sí. Mira, i arribar al cor d'un altre és molt difícil. Si és dins o no si és. I pensi que jo ho vaig provar-ho tot. Callava, obeïa, em deixava maltractar i ella encara se n'aprofitava més. No podia resistir, no podia resistir més, ja tant després. Pensi que jo hasta vaig pensar en suïcidar-me i tot, però és que no ho vaig fer perquè jo m'estimo la meva vida i tot el que m'envolta, inclosa ella. No podia resistir més tants de després. No podia més. Mira, jo he nascut per estimar i necessito algú. Per això la vaig abandonar. No, a veure, si jo tot això ho entenc. Jo veia la gent feliç, contenta, i pensava, bueno, com ho fan, com s'ho fan per estar tan bé? I ara ho sap? Sí, ara sí que ho sé. Ara ja ho sé. La felicitat és això, tenir algú per qui donar-ho tot. Bueno, fa riure ara que els hagi vingut a donar a vostè unes lliçons. Vostè em volia dir alguna cosa, no, veritat? Bé, jo li volia parlar de la seva senyora, de l'altra. De la Cristina? Cristina es diu? Sí, però escolti, ni perdi el temps ni s'amoïna, que per mi la Cristina ja és morta. Bé, jo li volia donar una mala notícia. Que s'ha mort de debò? No, no, no. Però ha vingut aquí. Aquí? Quan? Avui, aquesta tarda. Oh, i què volia? Que la coneixen vostès? L'hem conegut avui. Es pot dir que se n'acaba d'anar. Oh, i què volia? Bé, es veu que s'ha fet amiga de la meva mà política i estan disposats a fer mal. Jo simplement l'he volgut prevenir. No sap el favor que em fa? No sap el favor que em fa i els hi deu haver fet perdre molt de temps explicant les tonteries i tot per culpa meva. No, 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 no es preocupi, de veritat. Ja li dic que jo ja estic acostumat. És per vostè. Jo li agraeixo molt, eh? Molt. De veritat que li agraeixo molt. Jo ja ho sé, que la Cristina és capaç de tot. Però jo, per defensar la meva vida d'ara, també. I sóc capaç de tot per evitar que la meva pobra nani tingui un disgust. Bueno, és que en realitat ella es diu Lluïsa, però jo sempre li dic nani. Que ha vist el retrat? Sí, jo li havia ensenyat a la mamà i com ella sabia que el teníem aquí, doncs li hem ensenyat a ella avui aquesta tarda quan ha estat aquí. I què ha dit quan l'ha vist? Oh, s'ha sorprès molt. Oh, la deu haver deixat parada, que una dona jove i bonica pugui estar enamorada de mi, veritat? Doncs més o menys ha anat així. Doncs mira, si la tornen a veure, vull que li diguin la veritat. Digui-li que aquesta pobra dona m'estima i que em necessita i que no pot viure sense mi, vull que ho sàpiga. Oh, no es preocupi, que això ja ho sap. I si se vol tornar a casa, què farà? Me defensaré. Si ella torna a vindre aquí a fer el cafè ara, doncs ja em defensaré. Vostès m'ajudaran? Jo sí. Jo, hasta cert punt, doncs també. A veure, el tema és que s'han escrit uns anònims. Això és exactament el que volia dir. I qui els ha rebut? Bueno, la meva sogra, l'Aurèlia i la seva senyora. I és algú que sap del que va. Es veu que són de la mateixa mà. I ha triat l'Aurèlia. No podia haver triat millor. Ho ha anat esbombant per tot arreu. Això és algú que li vol molt de mal. I m'agradaria saber qui us ha escrit. Al final, la meva feina és conèixer la gent. Vostès tenen temps ara? Jo sí. Tinc mitja horeta. Jo vull anar a la perruqueria. Ja mires demà, va. Mira, és que si tenen temps... Mira, les coses de vegades s'han d'explicar en calma perquè s'entenguin bé.
Jo tinc la sort d'aquesta dona estar malalta. No surt mai de casa i no està en contacte amb la dolenteria d'aquest món. Si no fos així, doctor, si no fos així, jo no m'hi hauria atrevit mai. A fer què? Els anònims, els he fet jo. Encara no passa. L'altre dia, quan jo tornava, ella sortia. I si avui no surt? Si dona sí, atreu el gos. Torna a veure si és. Enric, jo no veig ningú. Bé, deuen estar amagades dins el bar. Bé, jo entraré quan ell surti. Tu llavors et poses a la guai i quan elles pugin, les fas entrar aquí. Oh, i què els hi dic? He de tenir una excusa per a que entrin? No cal. Les agafaràs per sorpresa i et seguiran. I quan les tingui aquí? Doncs tanques la porta i que no surtin. Ai, van dir que vindrien amb un manyà per espanyar la porta del veí. Doncs el manyà també el fas entrar. Jo, al cap de 10 minuts, torno. Uh-huh. Uf, 10 minuts? No sé si les podré retindre tant de temps. Sí, dona, sí. L'Eugènia es queda vigilant. I quan pugin sala, el fa entrar a la casa. M'avisa, parlo amb ell, li ho explico tot i torno. Ai, però és que no veig quina necessitat tens tu d'anar i entrar a la casa. Bé, és que si t'he de ser franc, tinc ganes de conèixer-la. Ai, i si ens la suprem malament? No, donades les circumstàncies, encara no. Ai, i ho sabrà fer bé tot això, aquesta noia? Bé, no és tan difícil. Ai, se pensarà que s'ha ficat en una casa de bojos. Ella rai, nosaltres sí que estem vivint. Ara surt. Vostè, faci tot el que li dic la senyora Marta. Sí, senyor, sí. Sou dos contra dos, us podeu imposar, eh? I el manyà? Li fan por els manyans a vostè? No n'he vist mai cap. Doncs avui tindrà l'oportunitat de veure-ho. De prop? I de tocar-lo, si vol. No. Si tots són bona gent. Manyans, lampistes, fusters, tots bona gent. L'ofici s'ho fa, ja veurà. Mm-hmm. Què passa alguna cosa? Que hi ha un malalt aquí al pis del davant. Mm-hmm. I l'ha de visitar amagat. I vostè és infermera, que no sap que aquest tipus de malalts es visiten d'amagat? Mira, mira, la mamà i l'altra senyora venen decidides a entrar al pis del davant. I ho hem d'evitar, sigui com sigui, i fer-les entrar aquí. Jo, vostè s'encarrega del manyà i jo m'encarregaré de les altres dues. I què li dic? Li fa dur bon pany. Però és que no n'hi ha cap d'espatllat. Bueno, sempre... Ves, ves. Ai. Ai. Entreu, entreu. Ja us diré per què. Passeu, passeu. Senyoreta Eugènia, vostè li va dir al manyà que faci una repassada a tots els panys i li va dir on són. D'acord. Passeu, passeu. Ai, els panys mai no acaben d'anar del tot bé. Per què tanques? Per provar el pany, ara que hi ha el manyà. Escolta, que nosaltres no podem perdre temps, eh? Ai, si serà un moment. Seran quatre paraules, seieu. No, nena, no. Ai, és que si no seieu no us ho podré dir. Voleu prendre alguna cosa? No hi serem a temps. No, no. Ai, mira, mama, que en tu tinc més confiança. Aquesta dona, sigui qui sigui, està malalta. Està malalta? Mhm. I ella per què ha tancat? Això. I jo t'he preguntat abans que per què has tancat amb clau. Ai, perquè et conec i sé que te'n penediries. Jo? No m'he penedit mai de res. No, ni jo tampoc. Quan no tinc raó, callo. Però si tinc raó, crido. I qui no vulgui pols, que no vagi a l'era. Ai, però no seria millor que no ens hi fiquéssim? Ai, que no s'hi fiqui vostè, ho trobo molt bé. Però jo m'hi haig de ficar, jo m'hi haig de tirar de cap, que és el meu marit. A veure, tu sí, però tu no. Jo m'hi solidaritzo. Mm? On t'aniríem a parar? Si els bons no ens uníssim per lluitar contra els dolents. Sí, sempre guanyaran els que siguin més. Nosaltres? Ai. Per mi, que cadascú pensa el que vulgui, però davant dels fets s'imposa la decència. Ai, mira, si tothom pensés com vostè, el món seria una bassa d'oli. Mira, espera un momentet que ara vinc. Ai. On va? Sortim? Ai. Ai! Ens ha tancat aquí. Això és molt, molt estrany i molt misteriós. Sospito que aquesta em porta un al cap. Oh. És filla meva. Però vosaltres esteu molt ben avingudes, no? Som carn i ungla. Ah, doncs ella és la ungla i tu la carn.
tant que m'hauria agradat. Jo ja m'hi trobava. I ara què? Pues no sé. Ai. Ah, mira. Ja sóc aquí. Ai, a mig matí sempre faig un mosset. Ah. Voleu un pastisset? Ens els ha portat un malalt que ve expressament de l'Ampolla. De l'Ampolla? Mm. Jo ja he estat a l'Ampolla. Jo també. Mm. Ara ens hem de menjar un pastisset. Ah, sí? Mm-hmm. Mengeu, mengeu. Ara ens hem de menjar un pastisset. Ja veus. La pressa que jo, portàvem. Jo, una miqueta, eh? Mm-hmm. Estan molt bons. Ai. Gràcies. Sí. He sortit a veure què fer al manyà. I de passo, ens està anant molt bé. Està donant una repassada a tots els panys. Per cert, és solter. I jo què sé? Tant se val. Dona, ho dic per la infermera, moltes vegades els matrimonis es fan així. Mm. Perquè vostès com es van conèixer? Perdoni, senyora, però vostè em fa un gramassa. Perdoni, si l'he molestada, que no era la meva intenció. Home. Però ara vindrà el doctor i li explicarà. Molt bé. Mira, ja està aquí. El que faltava. Senyora, estimada Aurelia, vostès em permetran que posi una mica de la meva autoritat de metge. Seguin, sisplau. Sí, s'han puesto, mama. Sí. Que emoció. Què? Que m'agrada dir. Sí. Pues no sé el que ens ha de dir. Sí, quin un aquest... Seguin, però... Sí, ens han dit seguin. Quin un aquest? Per què t'hi fiques, tu? I tu? Per què t'hi fiques, estimada mama? Jo? Perquè sempre em poso al costat de les dones decents. Mm. I en contra de les poques vergonyes. Doncs jo no. El sents? Sí, el sento, claro. Com es nota que és un home, eh? I tant. Se l'ha estimat gaire, vostè, el seu marit? Ai, que t'hi que veure això, ara deixem-ho córrer. Oh, és que vostè em va dir que s'havia casat per despit, que estava enamorada d'un altre. Voy, d'un poca vergonya, que em va deixar. Aquests són els que es fan estimar més. Ell, quan es va casar, estava enamorat de vostè. Però si vostè no l'ha estimat mai, ni ha fet res perquè ell l'estimi. Si no li ha mostrat cap afecte en tots aquests anys de matrimoni. Ben al contrari, l'ha tractat com un drap brut. Ell un bon dia va conèixer una dona jove i bonica que li feia cas i que el va saber apreciar i estimar i que era afectuós amb ell. Llavors, què volies que fes? Que ho sacrifiqués tot per una dona que l'ha maltractat del matí al vespre i que no se l'ha estimat mai? Jo no el maltractava. N'estàs segura d'això? Maltractar-lo, no. Però tractar-lo malament, sí. Per què el defenses, tu? No va bé. Ja he digut d'ell. No pot ser això. Defensar-los d'aquesta manera. Perquè són amics, pot ser. Bé. Sí. Sí. Què li ha dit ell, pot ser? No? Sí. Bueno, no. Si ell, de fet, mire, si ell sapigués que estic parlant davant de vostè, el primer que em demanaria és que la tiri per la finestra. Ara, l'únic que li pot fer vostè és nosa. Bueno. Aquesta situació no té defensa. No, és que no defenso la situació. És a ell el que el defenso. I les raons humanes que l'han portat a prendre aquesta decisió. És un instint natural. Ho ha fet per ser feliç. I miri, jo a vostè, com a amic, li donaria un consell. Que tracti de recuperar-lo. Vostè m'aconsellaria que el perdonés? I la meva dignitat? I la dignitat del seu marit? Oh. Encara m'acaba d'aconsellar que li cuidi a la malalta? No, però li recordaré que es tracta d'una dona malalta i enamorada. Enamorada? Ai, no sé què ha vist en el beneit del meu marit. Que se'l mira amb uns altres ulls. Sí, aquesta dona no tenia ningú. Es van trobar al moment just que tots dos es necessitaven i es van estimar de seguida. En sala, al seu costat, només necessita algú que l'estimi. I vostè no ho feia. Ai, hauria d'haver demanat permís. Oh, home, sí, millor. Bé, és com que he vist la porta tancada, he pensat... Bé, ara és dins. Digui. Hi ha aquell malalt que vostè esperava, el del gos. Ah, sí. Vagi. Torno en 5 minuts, no se'n vagin. Encara els vull un parell de coses. Faci. Si ell els defensa,
Si ell el defensa, estem perdudes. Ai, no és que els defensi. Ho ha dit ben clar. Semblava que em renyés a mi. Ai, ell l'única cosa que volia era evitar una solució dramàtica. Però se ho mereixien tots dos. Tant que m'hagués agradat. Ui, sí. Ai, mira, el meu marit, si no es tractés d'una malalta, no s'hi ficaria. Ai, que la porta ell? No, senyora. Però la coneix? Sí. Tant que m'agradaria conèixer-la jo. Saps com hi podries entrar? Com? Amb el doctor. Te poses la bata d'infermera. Ah. I així ella no sospitarà res. I llavors tu podràs fer-la cantar, que se'ls posa indicions. Ai, mamà, no et precipitis, que la infermera no hi ha entrat mai. Ai, bueno, jo busco, és un camí, jo busco solucions. Escolta, i si la bata no em va bé? Això, rai, te l'emproves. Ah, bueno, me la provaré. Ja. Ah, mira, Enric, la senyora et volia demanar una cosa. Que un dia que vagis a visitar el Sala, pugui venir amb tu com a infermera. Ah, veus, això sí, m'agrada. Ho farem d'aquí 3 o 4 dies, eh? Ara encara no pot rebre visites. Hem d'esperar que pugui. I en té per molt? Doncs no ho sé, no la porto jo. Però mira, mentrestant, posem fil a l'agulla. Si vostè em deixa el cas a les meves mans, jo li prometo tornar-li el seu marit. Vostè m'aconsellaria que el perdonés? Que després de tot el que m'ha fet jo me l'estimés a més que abans? Oh, perquè ho vol recuperar, si no? Per turmentar-lo? Ai, i en qui m'esbravaria jo? Escolti, si és per esbravar-se, vostè ve aquí de quan en quan, per les tardes. I nosaltres li donem els plats escarçats, el rebró contra el terra i ja està. Mira, marxem. Deixa'l. Sí, sí, sí. Deixa'l. No es pot escoltar, home. I posa amb mi al pis, a casa, i acabarem de parlar de tot. Però... Sí. Vale. Un moment. I de casa de l'Aureli al carrer. No intentin res, les vigilo. Ah, i el manyat el quedem nosaltres, i el pagaré jo. Anem. Ai, Enric, sort de tu. Què, l'has vista? Com és? Com està? T'agrada la vida, tu? A mi sí. Doncs hi ha dues vides. La de fora, que és la que es veu, que és limitadíssima. I la de dins, que no es veu i és il·limitadíssima. Doncs jo ara el que estic fent és intentar no perdre en detall d'aquesta vida interior d'en Sala. És aquí, espera que... Però a ella, l'has vista? No. No hi era? Al pis no hi ha ningú. Havia sortit? No ho sé, al pis no hi havia ningú. Gràcies, senyoreta. Tot s'ho creia, no, doctor? Tot s'ho creu, ell. Massa bonic per a que sigui veritat. Però, escolti, posats a fer, li hem vist inventar-ho bonic. Una dona jove, meravellosa, enamoradíssima de mi, però, esclar, malalta, perquè, si no, com hauríem pogut justificar que no se la vegis mai? Guarda el secret. Jo sí. De fet, no li dono cap importància que al cap d'un temps elles sàpiguen que les he enganyat. Em dona igual. Però vostè... Com ho farà per guardar aquesta situació? Ah, ai, doctor, ben bé l'he guardada durant 4 mesos. I per què? Per què ho ha fet? Mire, doctor, nosaltres no els podem arreglar els problemes d'aquest món. Tot va com va i la gent és com és. Però sí que podem crear un raconet amable i bonic dins la nostra ment i deixar tots els problemes del món fora de nosaltres. Això és purament personal. Home, sí, però, no sé, això no explica, no, que... No, mira, deixa'm que li expliqui, a veure. Mira, jo amb el meu raconet ja en tinc prou, no necessito res més. La feina, la casa i una dona a casa que m'estimi, jo ja no necessito res més, és tot el que volia i això és el que volia amb la Cristina, però ella no ho va entendre. Ja ho pot ben dir. I ara he pensat que si la Cristina sap que hi ha una altra dona que m'estima, potser m'apreciarà més. Si només ho he fet per fer-me l'home davant d'ella, per quedar bé, per enlluernar-la. Si jo, doctor, el que vull és tornar a viure amb la Cristina, però estimant-nos. Té tota la raó, senyor. I té tot el dret de demanar això. El més important és que, en aquest cas, que ella no sospiti la veritat. I quin tip de riure es faria? Vostè no creu, doctor, que ara ella està més... més... com li diria jo? Més enlluernada i que té ganes de conèixer l'altra i en torno a formar part de la vida d'ella d'una manera o d'una altra. En té moltes ganes. Tots estan encuriosits.
Jo crec que la Cristina, encara que ara no ho confessi, encara em respectarà més. El retrat ja ha fet molt. Oh. Jo crec que l'he triada bé. I tant, i tant. Vol l'ha tret? És d'un amic, me l'han deixada. Jo no sé ni qui és, ara ja no la conec. He de reconèixer que això del retrat ha estat el copet de gràcia a la història. Per això és molt important, doctor, que ella no descobrisqui la trampa. I seria molt més millor que vostè tampoc li contés a la seva parella, perquè ella ho podria explicar a la seva mamà i llavors estaríem perduts. Escolti, aquestes Aurelies tenen el nas molt fi, que jo ja les conec. No es preocupi, no es preocupi. I quan vulgui tornar a casa, com es desfarà aquesta història? Jo ja ho tinc tot previst. Mire, de moment tot està sortint com jo m'esperava. Això ho faré més endavant, perquè hi ha coses que no depenen de mi. Jo només tinc previst el que depèn de mi. Vostè? Tinc més empenta del que sembla, senyor. Ai, doctor, no s'ho creï, això no. Jo el que tinc és molt de temps per pensar i moltes ganes de tornar a viure a casa meva i a la meva dona. El de més és pura imaginació. I com ho resoldrà? Puc comptar amb vostè ara? Sí, sí, ara ja sí, per tot. Té tard, ara? Bé, hauria d'anar a l'hospital, què m'esperen? Vol que sortim junts i així li vaig explicant? Ah, val, li dic a la meva dona i sortim? Sí, sí. Marta? Sí. Que en Sala m'ha vingut a consultar sobre un remei que li ha receptat el seu metge i l'acompanya a l'hospital. Sí, senyora, són uns remeis molt cars. I encara que estic disposat a sacrificar-ho tot, abans de gastar els diners, voldria l'opinió del seu marit. No trigaré. Tu hi seràs? Clar que sí. Al final, lo de la perruqueria ho deixaré per a més endavant. Com a tu t'agraden els cabells llargs. Ai. Va, bona tarda, senyora. Després. Bona tarda. Senyoreta Eugènia. Ha pogut fer tot el que li he dit? No, no ha pogut. Però com que no ha pogut? Ho sento molt, però és que... Però què ha passat? No, gràcies a Déu, res. Però no ha anat de ben poc. Miri, que no he pogut fer-ho perquè necessitava les dues mans i que em disculpi el doctor, eh? Deu ser molt bon metge. Però amb manyans no hi entén res. Que som bona gent. Sí, sí. Vale, vale. Mira, Marta. Et quedaràs parada. Però al pis d'en Sala no hi ha ningú. Llavors la malalta no hi era? Havia sortit? No. La malalta no existeix. Només existeix a la imaginació en Sala. Ai, què dius ara? I et tornes a parlar d'aquests mons imaginaris de bojos que no entenc res. No cal que ho entenguis. Tu deixa fer. I sobretot, no digues res. Ai, a mi em fa l'efecte que tot és veritat. Perfecte. Tu actua com si ho fos, ja està. No trobes estrany que la Cristina hagi vingut? Doncs no. No, no. Jo crec que amb el que li vaig dir, amb aquests dos dies ha reflexionat molt. És veritat. Realment sembla una altra dona. Mm. I l'Eugènia? Aquest matí no ha vingut. Ah, és que tenia festa. Senyoreta Eugènia? Perdoni. Perdoni. Disculpi, de veritat, però és que he pujat per l'escala i m'han donat la notícia, per això ha fet tard. I què li han dit? Que s'ha mort la senyora en Sala. Ai. És veritat? Sí, sí, sí. Va morir ahir, a les 10 de la nit. I era vostè? No, no, no. Jo hi vaig... Va morir de sobte. Jo hi vaig entrar després. M'ha dit la portera. I saben què m'ha dit també? Que aquesta que s'ha mort no era la senyora en Sala. Ho sabien? Sí, també ens ho ha dit la portera. Ai, no ho sé. Pobre home. És tot ben estrany. Que l'hem de compadir o no? Perquè en una situació així... Bé, compadeixi'l, compadeixi'l. No hi perdrà res. Escolta una cosa, jo avui he d'anar a l'enterrament. No podré rebre visites. Col·loqui els malalts d'avui entre els de demà i els de demà passat. D'acord. Ai. Enric, acabarà bé tot això? Si fem la comèdia ben feta, sí. I què ens dirà la mamà si un dia ho sap? La mamà no ha de saber res. En teoria, tu tampoc en saps res. Sis malalts, doctor. I caben? A on? Entre els de demà i els de demà passat. Ah, sí, hi ha 5 hores lliures. Ah, llavors va bé. No, en sobra un. Bé, miri d'equilibrar-ho vostè mateixa. Ai, pobre de mi. Pitjor en senyor Sala, és clar. Pobre home. I tant que les sis, tant que se l'estimava. I no eren casats. Jo no ho hauria pensat mai. És clar que qui mal no fa, mal no pensa. Bé. Ai, vaig a desafitges. S'ha mort de veritat o no?
Marta, ja et vaig dir que la senyora només existia a la imaginació en sala. Doncs llavors, si no hi ha malalta i no s'ha mort, per què tot aquest enrenou de l'enterrament? Perquè ara es veu que ja no la necessita i s'ha volgut desfer d'ella. Ai, que malament sona. És molt atrevit tot això. Bé, no hi havia cap més solució. Al final, estava malalta i no pot aixecar cap sospita que s'hagi mort. Ai, quins dies tan moguts que has passat. Bé. En Sala li sap mal enganyar-te. Jo crec que algun dia t'ho voldrà contar. Ai, mira, jo preferixo que no em digui res, que així jo estaré més tranquil·la. Però sí, això d'inventar-se una persona s'ha fet molts cops. Inventar-se un amic, un parent, un soci, un avirri, què sé jo. Avui aquí ens hem inventat un mort que tampoc és la primera vegada que es fa. Ja. La Cristina ha dit que baixaria després amb la mamà, que ho volen veure des d'aquí, que diu que es veu millor. Si la Cristina s'entoveix, acaba la d'estovar. Són moments decisius per recuperar aquest matrimoni. Però, escolta'm una cosa, Enric, es pot fingir un enterrament? Bé, es veu que sí, la caixa l'han portada. Ai, i si baixen les escales els cau la caixa a sobre i veuen que no hi ha res dins? Bé, suposo que els que la porten ja ho deuen saber. I si l'enterren, al final, enterraran una caixa buida. Ai. Sobretot, que no se't noti que fas comèdia. No. Jo no diré res. L'acompanyen els sentiments. Ai, moltes gràcies. L'han vist vostès? Jo sí. I ha quedat bé? Com si dormís. Ai, pobre Sara. Que hi ha algú amb ell? No, està sol. Amb la morta. Oh. Pobre, em fa una pena. Què els sembla si entres? Sóc la sua dona. Seria normal que li fes companyia en uns moments així, no? Cristina, no hi vagis. Fora un cop molt fort per ell. No, a vostè, de moment, millor que encara no la vegi. Després de l'enterrament, que és quan se sentirà més sol, llavors li pot fer companyia. És que ell és un home que no té presència d'esperit. Es desfà de seguida, és com un nen. Ai. I ara està passant un tràngol molt gros, jo me'n faig càrrec. Perdre l'única persona que l'ha estimat de debò. Ai, jo, si fora un altre, no m'afectaria tant. Però és que és el meu marit. S'ha de fer el cor fort, Cristina. Són proves que Déu ens ha enviat. I què farà, tot sol? La té vostè. Bé, em té i no em té. De fet, no em té. Ah, de cor sí, però ell encara no ho sap. I tinc unes ganes de dir-li. Aquí em té en Sala. Jo sempre li he dit Sala. Aquí em té en Sala. Si em necessites, t'hi es posa. Escolti, i per què no hi va vostè? Ara pensava anar-hi. Ah, doncs parla-li de mi. Digue-li que si em necessita, aquí em té. Que davant de la mort s'olviden totes les petiteses. I, mira, aquest matí me n'he recordat de Mallorca, el viatge de núvols. Clar, que bonic. Encara que em faci vergonya dir-ho, l'he trobat a faltar. Perquè ell no és un home d'empenta, però és molt bo. És un tros de pa. Ai, jo em penso que en el fons ell mai l'ha deixat d'estimar. Ai, no. És una ànima sense fel. Ai. Són molts anys de matrimoni, senyora. I això són moltes intimitats i moltes batalletes que no són fàcils d'oblidar. Ara, el senyor Sala està passant un tràngol. Però estic segur que quan se comenci a refer, el primer pensament que tindrà serà per vostè. Ai, pobre Sala. Ai. Saps què podries fer, tu? Com que encara falta una estona per l'enterrament, portar-lo aquí. No sé si la voldrà deixar, eh? Ai, és que... És que tu ets metge i tens l'autoritat per fer-te obeir, oi? Sí, és que tant de temps sol amb la morta no li serà bo. Bé, jo ara hi vaig i l'intento consolar i treure d'allí. Però ja dic, a vostè de moment millor no la veig encara. Sí, mira. Tinc un nus aquí. No puc ni enraonar. Ai, vol una copeta? Sí. Jo també. Jo també. A totes ens anirà bé. Sí, perquè, clar, la copeta mos anirà bé. Sí. Els pastissets tots secs, no. Menjaré després. Ai, ara no. Després te'n menjaràs. Sí, no? Després sí. Ai, ens anirà molt bé això. Ens animarà una miqueta.
Ara, és que... Ai. Està boja. Jo els volia demanar un favor. Si ve en Sala, deixeu-me un momentet a soles amb ell. En un momentet no tinc prou. Només per dir-li que si vol tornar a casa, la porta la tindrà sempre oberta. Així? Vale. Pues saps què? Que això, així, millor. Sí. Anem? Anem, anem. Però amb la copeta, Ai. Ai, mare. Ai. Deu ser ell, potser. Que ho acabaré de veure. Quins amanyos. Senyora, senyoreta, no sap com li agraeixo en aquests moments la companyia d'algú, encara que siguin uns desconeguts, són molts, ens reconforten molt. L'acompanyen el sentiment. Gràcies, gràcies. Sala. Qui és? Sóc jo, la teva dona. I d'on surts? Què fas aquí? Oi, he vingut per si em necessites, per fer-te companyia. Per què? Home... Perquè sóc amiga de la sogra del doctor i m'he enterat del que t'estava passant i he pensat, potser tindries que anar-hi. No esperava trobar-te aquí. Escolta, que et faig nosa. No. Ah, gràcies, Sala. No, de res. I ara què faràs, Sol? No ho sé. Vols dir que no seria millor que tornessis a casa? Jo ara em voldria morir. Ai, no ho digues això, home. No et precipites. Ja ens morirem algun dia. Tu ara encara pots ser feliç. Bueno, ara de seguida no. Però més endavant, i si tens algun costat que t'ajudi a oblidar... A qui et refereixes? A mi mateixa. Sóc la teua dona. Oh, no em mirigues així. Mira, la carn de gallina. Jo la porta de casa no te la tancaré. Si vols tornar, ja ho saps. Ai, qui sap. Ai... Quan s'ha estimat, sempre queda una miqueta de caliu. I a mi no em fa vergonya dir-ho, que encara t'estimo. A la meua manera. Jo potser també. Ho veus, home, ho veus. Però mira, ara hi ha una altra dona que en separa, és morta, però encara hi és aviat. Ja no girà i després. Després ja ni ens recordarem mai més tampoc. Aleshores, si estaves disposada a tornar a començar... Oi, que no ho veus, que ja ho estic? Oh, ara tu em mires en estos ulls, més endavant... Sempre m'ho miraré en els mateixos ulls. Ai, tant que m'agradaven els teus ulls quan no em miraven a mi. Oi que és estrany? Potser no. Ai, també m'agrada molt que em doniguis la raó quan et digui una cosa, encara que no la comprenguis. Bueno. Ai, per aquí també. Sala. Quin tràngol passes. Ai, sí. Ara què? Te vindran a buscar enseguida? Sí, d'aquí 10 minuts me vindran a buscar, sí. En 10 minuts me vindran a buscar. Sí, ara espero el doctor. Ara espero el doctor que vingui i marxarem tots junts. Ja són aquí. Ah, ja són aquí. Mira, et venen a buscar. Gràcies, ara marxarem. Mire, doctor, jo ara agarro la clau que ha fet el seu servei. Val. Anem, doctor? Anem. No trigaré, un parell d'hores. Ai, què fem? Ho veurem tot millor des d'allí. Des d'aquí, des del balconet? Sí. Aquí el balconet. Ara passarem per aquí? Sí. Em sembla que al final aquest matrimoni s'han retrobat, tot i que en unes circumstàncies ben estranyes. Res, noi. Que n'és de difícil això de ser marit i muller. Això no em casaré mai. I després diuen que els homes i les dones no ens avenim. Vaja, jo penso que estem fets els uns pels altres. Senyors, coneixeran els actors i actrius que han donat vida a aquests personatges. Però abans volem agrair la col·laboració de tots aquells que fan possible que any rere any ens trobem aquí. Agraïm principalment la col·laboració del nostre Ajuntament,
de la brigada municipal, els voluntaris de taquilla i sobretot el públic, per la seva presència que ens estimula a continuar i pel seu donatiu que ens ajuda en les despeses de vestuari i decorats. I ara sí, els actors i actrius que s'han posat dins la pell d'aquests personatges han estat en el paper de Manel Sala, el marit maltractat, Pere Curto. Enric Ventura, el psiquiatre, Llàtzer Bru. Marta, l'esposa del psiquiatre, Mercè Cabrera. L'Aurèlia, la sogra del psiquiatre, Gemma Xendrí. Cristina, l'esposa de Sala, Mercedes Castellà. L'Eugènia, la infermera inexperta, Berta Cabrera. El malalt primer i malalt segon, interpretat per Guillermo Molina. La joveneta mimada, Vega Bru. I el pare de la joveneta, Joan Pujol. Els decorats són obra de Guillem Molina. L'ambientació, de Pere Curto. Tècnic de so i llum, Javier Systems. L'adaptació i direcció de l'obra, Elvira Font.